En el programa d'aquesta setmana us oferirem el Campionat de Catalunya de Parelles Mixtes que es va disputar al Pits Empat del Montseny i el Torneig Social Nocturn que es va dur a terme al Pits Empat de Gualta. Des de Francià, que en Gerard Solano ens segueix iniciant el món del pitch i el preparador físic Xavi Mainou ens ensenya més exercicis per la pràctica d'aquest esport. I recordeu que al final del programa trobareu l'agenda de Pits Empat. Hola, benvinguts a Franciac. Estem a l'Escola Swing Factory, amb la companyia de la Montse, un altre cop. Hola, Montse. Hola, Gerard. Un plaer estar aquí un altre cop. Doncs avui ja començarem una miqueta... Farem una mica de memòria de com hem de fer un swing de golf, amb les parts ben ensenyades, que ho tinguem tot molt clar, a l'hora que hàgim de sortir al camp, que després ja sortirem a jugar, Montse. Avui practicarem amb el pitch i veurem quants metres fem amb el pitch, perquè cada persona té els seus metres i és molt important, sobretot amb el món del pitch empat, que has d'anar molt recte, però que també clavar els metres que han de fer. Per tant, ens col·loquem en posició, com sempre, amb el grip, la mà esquerra... Jo com sé si estic molt a prop o molt lluny de la bola? Ah, que això m'ho havies dit, és veritat. Mira, és una de les maneres més bones per saber si una persona està lluny o a prop és, per exemple, posa't expressament molt lluny de la bola. Vale, agafa la mà esquerra primer. Molt bé. Ara, si deixessis caure mort l'ombro dret i el braç dret caigués, veus? Que no arriba? No arriba. Vale, posa't més a prop. Molt bé, deixa'l caure mort. Una mica més, aviam. Molt bé. Ara t'arriba a l'altura? Sí? Doncs ara ja sabràs quina distància has de posar-te. Vale? És una bona manera per saber com ens hem de col·locar. Vale, doncs ara estàs a una distància correcta. Bé, i ara pactem una miqueta el tema del grip, que vam parlar. Mà esquerra, amb el dit polze apuntant a la cara del pal, mà dreta després, els dos dits creuats, perfecte, i la mà dreta, important, que tapi el dit polze de la mà esquerra, és molt important, una mica més tapada. Recordeu que el grip és el més important per controlar la cara del pal, és el que controla precisament la cara del pal, i hem d'estar amb aquest, precisament, amb la mà dreta molt a sobre, la mà esquerra agafada, braços estirats, cara del pal correcte, i flexió. Separem els peus més o menys com els ombros per tenir una idea. Bola al mig, estàs col·locada perfecta i mirant la bola una mica des damunt, amb el cap una mica aixecadet. Sí? Ja estàs col·locada. Recordem com era el backswing, la pujada. Era mantenir una rotació de l'esquena, perfecta, estaríem en línia a la bola, giraríem una mica la part del tronc també, i a l'altura, més o menys, aquesta, el braç. Esquerra, sempre amb les mans lluny del cos, sí? Baixaríem el pal, desgirant les caderes, i canviant el pes a la part esquerra, aixecant el taló dret, i vinguent cap al finish, que vindríem a estar amb equilibri a la part del taló esquerra. Aquesta seria una bona posició de finish. Finish de foto, foto finish, diuen. Vale? I el peu és obligat posar-lo així? Aviam, perquè s'ha de girar el peu. Ah, també és una bona pregunta. Això ho fem per notar un canvi de pes. Necessitem... Val. Canviar el pes, per tant, si no l'aixeco, no el noto. Tirem una bola i els ensenyem. Provem. Vinga, va. Amb aquestes explicacions no es pot fallar. Vinga, a veure. Bon cop, Montse. Gràcies. Molt bé, doncs sí que ha fet una bona tècnica. Estàs aprovada. It's just a dream, turn to reality. Això va començar una nit d'estiu, vam pensar que divertit seria jugar a l'Empordà, a Gualta, a pitch empat. Aquesta és la nostra. I vam organitzar el primer torneig de nit
del Pitch en Paco Alta. Des de llavors hem organitzat molts. Aquesta és la 13a edició del torneig de nit, però a més hem organitzat els dos tornejos que ens han demanat grups diferents. Oh, yeah. Tenim més jugadors que volen jugar al torneig de nit que places. I per què això? Perquè és divertit, la gent s'ho passa bé. És l'objectiu del torneig. I bé, és una nit d'estiu per passar amb família o amics i una bona estona, amb una cosa ben original. Avui és el millor dia per perdre una bola, o per fer un soccer, perquè la bola és una cosa que veus. Una altra cosa és que vegis alguna cosa. Però això és una altra història. Bé, les bruixes són l'ànima d'aquest torneig. Bé, si no l'ànima, les animadores, almenys, d'aquest torneig. O sigui, beuen per restar cops, però per passar-s'ho bé l'hora. Venen a passar-s'ho bé, però alhora tampoc volen beure gaire. Elles i donen aquest to de fresc i natural, de diversió, que continua amb la resta de les normes i regles que posem en el torneig. Bé, és divertit. Les boles no són les mateixes, llavors les trobes diferents. Al camp no cal que miris les baixades i les pujades del green, perquè no es veuen. Però ha sigut divertit i ho tornarem a fer. És bastant diferent de quan piques amb una bola normal, però t'hi vas acostumant. Es divertido jugar de noche porque bueno, yo nunca lo había hecho y es bastante diferente. Nos m'ha anat molt bé, he descobert que jugo millor de nit que de dia. Pues es bastante divertido, hay un feeling diferente. Al principio patear era casi imposible, entonces nos hemos ido adaptando y al final hemos sacado un buen resultado, pero lo importante es que nos lo hemos pasado muy bien. Thank you.
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estem? ¿Qué tal, Marc? ¿Preparat per l'exercici d'avui? Sí. Sí? Molt bé. Avui a la secció de preparació física, pitx empat, farem reforçament del grip, d'acord? Sí que és cert que quan tu tens el pal agafat entre mans, es diu de no apretar, de no crear molta tensió, però això no té res a veure amb l'acció de mans que nosaltres necessitem per passar el pal, és a dir, per ajudar-nos a enviar la bola també més lluny, al marge dels treballs que facis de potència, preparació física, etc. Bueno, Marc, avui començarem els exercicis amb aquest disc, d'acord? I què fem? Com hem dit, reforçar el grip. Sempre una mà, sempre l'altra mà. Mira, te'l passo. El que faràs és agafar-lo així, amb la mà, i és com si el deixessis del tot per tornar-lo a agafar ràpidament, fent diverses repeticions. La sensació és que el deixo com si anés a caure, però en seguida el torno a agafar. Fem força amb els dits, fem força amb tota la zona que utilitzes amb el grip. Bueno, anem a fer un segon exercici. Vale, vull que em rodis el disc, d'acord? Anem a canviar. I ara el disc farà uns girs amb aquest moviment que comporta la mà amb flexió cubital extensió. Perfecte. I el que està fent el Marc és donar-li voltes al disc sense intentar que no caigui. Canviem de mà. Perfecte. Podem treballar de 10 a 20 repeticions, podem treballar de 10 a 30 repeticions, cadascú segons forma física i segons el pes que portis. Però bueno, és un entrenament molt interessant per agafar força, com diem, en el grip. I ara compliquem la història. Marc, què et sembla si li donem unes voltes i l'agafem amb la mateixa mà? D'aquí al Circ du Soleil, que ho sapigueu. Perfecte. Perfecte. Molt bé, Marc. Fem un canvi? Vale. Arronsem una mica les cames, d'acord? Per no fer pujades i baixades a nivell aquí d'extensió lumbar. Molt bé. I sempre la mà tonta treballa diferent a la bona, és a dir, entrenem-la més fins i tot, d'acord? Sempre les dues, sempre les dues. Què tal, Marc? Bé. Bé? Sí? Bé. Molt bé. Doncs ara apartem aquest pes i ara, com diu el meu amic i crac amb el tema de traumatologia, el doctor Albert Brock, anem a treballar un dels músculs més importants, que és el quadrat pronador, que fa una lligam entre el cúbit i el radi i que participa bestialment amb l'acció de mans. Jo em posaré cap aquí. Com veieu, utilitzem una goma elàstica, d'acord? I el Marc farà el grip amb la mà, que treballa el seu swing a pitx empat, que és dretar, i farà l'efecte de pronació, és a dir, a l'efecte final o a punt d'enganxar la bola. Som-hi, quan vulguis. Ves fent repeticions. Molt bé, molt bé. Com hem dit, estan treballant el quadrat pronador, múscul importantíssim a reforçar i que diferencia molt els professionals dels amateurs amb l'acció de mans i amb el reforçament del grip. Perfecte. Perfecte. Més intens, agafes una altra vegada, la mateixa, eh? La mateixa, vale. Si jo marxo més lluny o tiro més de la goma, doncs, bueno, evidentment estem creant més tensió, d'acord? Tenim que intentar estressar a la musculatura. Si sempre li donem el mateix entrenament, no farem res. Molt bé. Perfecte, Marc. Molt bé. Anem a utilitzar uns estiraments ara, no? Agafem els dits així, estirem el braç i relaxem aquesta musculatura que també ha estat implicada, tota la de l'embraç, musculatura flexora. Estirem els dits i així relaxem. Molt bé, canvi de mà. Perfecte. Doncs res, Marc, bon treball. Seguim entrenant, no? Exacte. Vale. Doncs fins aquí avui la secció de preparació física. Hem treballat reforçament del grip, ja ho veieu. Utilitzem un disc i utilitzem una goma elàstica. Podeu repassar-los i intentar entrenar bastant aquests exercicis que us donaran molta més acció de mans. Moltes gràcies des de Can Cuiàs i fins una altra.
el 4 d'octubre, el Pitja Empat Montseny, a Gualba, va acollir la novena edició de la Copa Associació Catalana de Pitja Empat Parelles Mixtes, organitzada per l'Associació Catalana de Pitja Empat. Hi van participar un total de 186 jugadors i jugadores. Pitja Empat Montseny és un camp dels primers que es va fer a Catalunya i està composat per forats molt diversos. Durant el mes d'agost vam tenir problemes degut a moltes pluges i el forat 18 se'ns va desbordar a la riera i ens vam quedar sense carrer ni green. I ha sigut un mes molt complicat per recuperar el carrer i el green, però sembla que en principi ha funcionat tot bé. Tot el cap de setmana va estar ennuvolat, però la temperatura era perfecta per a jugar al Pitja Empat. Molt maco, molt maco. De moment aquest torneig hem disfrutat molt, perquè tot ha funcionat molt bé. Pensàvem que plouria, no ha plogut, ha funcionat tot molt bé. La primera volta de la competició, que es podia escollir jugar entre divendres o dissabte, es jugava sota la modalitat de Football Medal Play. Cada jugador juga la seva bola i puntua el millor resultat de la parella. El millor resultat el van fer les parelles Nil Pairó, del Pitja Empat Denis Mora, i Dana Elga Puyol, del Vallès, Ricardo Berlinski i Mercedes Marco, del Pitja Empat al Vendrell, Òscar Piqué, del Club Esportiu Callejeros, i Montserrat Garcia, del Pitja Empat Sant Cebrià, i Marc Nogueira, del Pitja Empat Badalona, i Mercè Grau. Tots van fer 5 cops sota par. Després que les 93 parelles disputessin la primera volta, va haver un tall i les 36 millors van jugar el diumenge a la segona part del campionat. El tall va quedar a 55 cops. Encara s'havien de jugar dues modalitats més, la Grimson, on cada jugador de la parella fa un cop de sortida. En el segon cop s'escull la millor bola i després fa un cop cada jugador alternativament. L'última volta es va jugar a la modalitat foursome, que és la més exigent de totes les modalitats de parelles. Cada component fa un cop alternatiu i un jugador sortirà dels forats parells i l'altre dels imparells. El diumenge a les 9 en punt del matí, amb una temperatura molt suau, es va donar el tret de sortida a la segona volta de la competició, de Grimson. El millor resultat el va fer la parella lleidatana Abby Nation i Daniel Moscatel, del Pitja Empat Lleida, que va fer un gran resultat de 10 cops sota par, seguits dels joves gironins Oriol Mas i Carla Puig, del Pitja Empat Franciac, amb 4 cops més. Totes dues parelles es situaven líders de la classificació de manera provisional. La tercera i definitiva volta va començar a les 13 hores, després que tots els participants haguessin menjat i descansat una estona. Bé, molt bé. Ha sigut una competició així una mica complicada, no? Perquè al principi vam començar molt forts la primera volta. La segona va ser també bona, però el que passa és que haguéssim pogut tenir més opcions i només que haguéssim jugat una mica millor, haguéssim pogut fer més bons resultats.
resultados de las primeras posiciones estaban força ajustados y el que mejor jugués la volta más exigente de todas se emportaría el título de campeones. A ver, vulguis o no, es complicado de jugar porque siempre estás amb la tensión de intentar hacerlo bé, también porque el següent que haurà de jugar es el teu company, no ets tu mateix, pero bueno, ens compenetrem molt bé jo i l'Oriol y hem intentat tot el rato estar molt tranquils i controlant la situació i bueno, al final ha sortit. Els joves Oriol Mas i Carla Puig no van baixar la guàrdia en cap moment i van fer una tercera volta d'un cop sota par, guanyant així la Copa Associació Catalana Parelles Mixtes 2015. Bueno, vam entrar amb moltes ganes, ja que últimament estem jugant bastant bé els dos i juguem junts i tal. I la volta d'ahir, la veritat és que no va acompanyar massa. Però avui al matí, després de saber tots els resultats i tot, sí que ens hem vist amb moltes ganes i hem sortit a l'última volta per totes. Cal recordar que la Carla Puig va quedar fa una setmana sotscampiona de Catalunya 2015 i l'Oriol Mas és campió de Catalunya Juvenil 2014 i campió del rànquing juvenil del mateix any.